I ara, de la mà del poliesportiu d'aquesta casa, ens n'anem a fer una travessa, una llarga travessa pel Pirineu, la Transpirinenca, dos badalonins, en Roger Salles i en Ricard González. Aquest estiu, el que van fer, aquesta tardor més aviat, van anar des del Cap de Creus fins al Cap d'Íguer, a Hondarribia. Els quilòmetres totals de la ruta són uns 800. A nivell de quilòmetres crec que van ser entre 17 i 22 de mitjana cada dia aproximadament, caminant 34 dies en total, i el dia que vam caminar més va ser 9 hores i mitja, que van ser un parell o 3 de dies, crec, durant tota la travessa, i el dia que menys van ser 4 hores i mitja. Per mi completar aquesta aventura ha sigut assolir un repte i complir una espècie de somni, que havia parlat molts anys de dir, ostres, m'agradaria fer això, però sobretot ha sigut per mi, com a persona, prendre consciència de les capacitats que tens com per assolir reptes que planteges. Doncs la ruta comença, tal com l'hem planificat nosaltres, comença a Cap de Creus, allà al Far, i comença tirant dins per l'Alt Empordà, la Serra de l'Albera, va creuant Pirineus, arriba a Puigcerdà, Andorra, a Aigüestortes. Passat Aigüestortes ja es comença a entrar al Pirineu Aragonès. Passat al Pirineu Aragonès, que és com la zona més dura, com si diguéssim, ja comença un Pirineu més tou, que és a partir de Nafarroa, on trobem muntanyes més arrodonides, més verdes, creu a Nafarroa pel nord, i a l'última etapa ja entrem a Euskadi, pròpiament, i ens dirigim fins al Cap d'Íguer, al terme de Hondarribia. Era llevar-se el més d'hora possible, esmorzar una mica, recollir, perquè sovint vam dormir en tenda, recollir tenda, sac, màrfega, tots els trastos i començar a caminar. Quan teníem gana paràvem, no massa, les estones que paràvem més una hora i mitja potser per menjar i beure. Algun dia una migdiadeta ràpida també anava bé i tirar fins a com a tard les 5-6 de la tarda més o menys per caminar, una cosa així. Igual començàvem a caminar això, a les 7, a les 8 del matí, xerràvem una mica, sobretot xerràvem de com plantejàvem l'etapa aquell dia, i a mesura ens anàvem posant petits reptes durant aquella etapa per anar assolint, però a partir d'aquí hi havia moments que evidentment no tenia res més per explicar i podia estar 3-4 hores cadascú amb la seva història i només comentar, ei, tinc gana, parem, ei, com veus això, però sí que teníem espais per nosaltres sols. El fet de caminar també, de fet estàs caminant i vas seguint a l'altre i no passa res si estàs 3 hores sense dir-te res, no és cap situació tensa ni... Això sí, ens hem explicat la vida 40 cops, ens ho sabem tot l'un de l'altre, això. Déu-n'hi-do. A nivell psicològic és important tenir... Nosaltres ho teníem molt clar abans de començar a caminar, la pràctica ens ho ha confirmat, però crec que és important, ser conscient que necessites estones tu sol. I és que les necessites, no és que diguis, ara toca, no, les vols. Jo, clar, a nivell estètic, potser la fotografia del viatge seria l'entrada a Aigüestortes, al Parc Nacional d'Aigüestortes, però no es correspon tampoc amb l'estat d'ànim, que justament allà, fos pel que fos, era relativament baix. Portàvem gairebé 3 setmanes ja caminant i estàvem bastant abatuts psicològicament. Però sí que a nivell estètic un record important és l'entrada a Aigüestortes venint d'Espot, i a nivell de combinar un paisatge xulíssim i un estat anímic allò triomfant és el dia que travessàvem de la vall de Pineta cap a la vall d'Ordesa. Arribant al coll de Nyisclo, pujant per Pineta i veient la vall d'Ordesa al fons i aquell tros que vam fer amb un camí bastant penjat per sobre dels 2.400, recordo com la imatge més impressionant que he vist durant tota la ruta. També pel fet que era, si no era ben bé la meitat en quilòmetres, era la meitat en dificultat, ja era el punt de dir, vale, ara va tot de baixa, no? Entrant des d'Andorra cap a la Vall Ferrera, baixant pel Circ de Vallau, de cop i volta es tapa el cel, comença a entrar molta boira i comença a ploure i a nevar, i un refugi que havia d'estar a 100 metres, potser vam tardar una hora a trobar-lo. Ben bé.
i estàvem fent voltes al voltant del refugi perquè no es veia res. I bé, finalment el trobem, allò mig ja entre la boira, la les neu, forces defallint, i ens tirem allà 22 hores esperant que passi la tempesta. Déu-n'hi-do. El millor jo crec que va ser entrar al refugi, abraçar-nos i dir-nos Roger estava patint i sí, jo també. Reconèixer-ho, sí. Vam acabar la ruta Ondarribi, ens va rebre la gent del club d'Ondarribi, del club de rem d'Ondarribi, vam fer amb nosaltres inclús l'última etapa i després ens van recomanar passar la primera nit post-travessa a Donosti per fer un bon àpat i això. I la veritat que amb en Richie, potser sense exagerar, les 2 últimes setmanes de travessa somiàvem amb un entrecot, amb un bon vi, amb unes bones postres i ens ho vam prometre i ho vam fer. El voler és poder, no? Arribar a poder conèixer les capacitats personals de tirar endavant cada dia, entre 20-30 quilòmetres, durant 34 dies seguits, no vam parar ni un dia, és aquestes ganes de seguir buscant el teu límit, no? Que jo crec que, malgrat haver sigut l'aventura més bèstia que hem fet mai, no l'hem trobat encara i només depèn d'un mateix poder tirar endavant i sobretot també recordaré una mica la frase que ens va acompanyar sovint, sobretot amb els suports que venia de gent que ens anava seguint via 2.0, que és el mai enrere, no? Sempre mirar endavant i si vols pots.